Bon dia! Us presentem el projecte d'innovació i investigació educativa La meua professió, la meua vida. Esta és la quarta edició d'este PIE de continuïtat. Al curs 2016-2017 treballarem les professions de les arts escèniques i com a producte final tinguérem el gran concurs de petxacutxes. Al 2017-2018 treballarem les professions de la ràdio, muntarem un taller radiofònic i l'alumnat va fer un concurs de podcast. Al 2018-19, aprofitant que celebràvem el 50 aniversari del centre, treballarem les professions dels nostres iaios i iaies i el producte final va ser una presentació en videopissarra. Este curs serà l'última edició del PIE i volem que tinga un final apoteòsic, implicant encara més a tota la comunitat educativa. Continuarem amb els trets innovadors que millor resultat han donat en les passades edicions i que caracteritzen el projecte. Seguirem treballant els criteris d'avaluació i continguts transversals que tenim totes les assignatures d'ESO i batxillerat a les programacions. Treballarem diferents formats i tipologies textuals, com l'entrevista, el professiograma, el guió radiofònic, la revista digital, entre d'altres. Ens continuarem formant i aplicant metodologies actives i també recursos TIC i MAP, el treball en equip dels docents i l'organització flexible a l'aula. Enguany, a més, ens formarem i posarem èmfasi en el disseny curricular de les unitats didàctiques integrades del projecte, així com en l'avaluació. Els 4 elements, foc, aigua, terra i aire, seran l'eix que vertebrarà l'estudi de les professions. I implicarà a tota l'ESO, coordinats per les assignatures de projecte interdisciplinari de cada nivell amb diferents subprojectes. A primer d'ESO, el bosc mediterrani. A segon, patis igualitaris i convivència. A tercer, Berenguer Dalmau Mèdia. I a quart d'ESO, l'espectacle multimèdia. Durant tot el curs realitzarem també activitats al voltant del tema organitzades per la Comissió de la Biblioteca. El producte final serà la gran fira de les professions, on es mostraran els diferents productes, vídeos pissarra, actuacions teatrals i musicals, infografies, i ens visitaran els diferents professionals dels elements. Adeu! Adeu!